Teatre de Guerrilla neix el 1998, per tant fa d'això 13 anys. I llavors portem 7 espectacles fets, espectacles de creació pròpia, dels quals jo en soc l'autor i director, i evidentment la companyia ha anat evolucionant en tots aquests 13 anys, no tan sols en proposta artística, sinó també en manera de fer, cada vegada intentant buscar aquell llenguatge propi, anar-lo resseguint, intentant cercar-lo més. Aquest teatre de guerrilla, aquest complement del nom que és aquest guerrilla, de la paraula teatre. Jo crec que és un teatre popular, crec que és un teatre còmic, és a dir, utilitzar l'humor per dir coses, i és un teatre guerrillero. És a dir, guerrillero entenent que per mi el teatre ha de ser proposta, ha de ser crítica i ha de generar debat. La cultura és debat, la cultura és riquesa, és pluralitat, és diversitat, és diferents opinions. Cultura és vida, és a dir, un poble està viu en tant que la seva cultura estigui viva. Jo crec que el que ens passa una miqueta aquí és que tenim molts bons creadors en totes les disciplines. Ara jo parlo de teatre, però en totes les disciplines. El que passa és que els creadors s'han de dedicar a crear. I llavors, per tant, hi ha d'haver uns mecanismes perquè aquesta creativitat arribi i passi a ser exhibició, o bé en sales d'exposicions, en el cas de pintura, o bé en teatres, en el cas d'espectacles de creació teatral. I llavors ens falta una miqueta això, que els creadors puguin crear i que tinguin al seu abast els mecanismes suficients com perquè allò es pugui ensenyar. Ara estic de gira amb l'espectacle El Charlatan, després d'una temporada crec que prou exitosa aquí a Barcelona, que ha anat molt bé. El Charlatan ja hi ha la versió castellana i El Charlatan. I llavors ara disfrutar molt d'això, de la gira, i les perspectives són incertes, no com qualsevol companyia de teatre, com qualsevol ésser vivent d'avui en dia, perquè tots estem en un moment molt complicat. Aquesta crisi econòmica fa que les coses siguin complicades, però les perspectives de futur són les de seguir creant, i les de seguir creant amb aquests 3 adjectius que t'he dit abans: guerrillero, popular i fer servir l'humor.